Jo no hi estic d'acord. Pere... No se'n pot anar a Nova Zelanda a deixar-nos tirats. La culpa és de l'Ernest aquest de merda, ho sabia. Ja t'ho vaig dir, que no era el seu nòvio. A mi em sap tan greu com a vosaltres que la Maria se'n vagi. Però... Ha dit que era una decisió que li havia costat molt de prendre, no? És qüestió de que dubti del tot. Pere, tu estimes la Maria? Sí, és clar. I tu? Clar. Doncs no heu de fer res perquè la Maria es quedi, entesos? Si l'estimem, l'hem d'ajudar en la seva decisió. No, jo si estimo algú vull que estigui a prop meu. I tu? No estimaves el pare i el vas fer fora. Estimes el Berni i ara s'instal·la a casa, o no? Pere, això és molt diferent. Sí, diferent. I tu no dius res o què? La mare té raó, Pere. Sí, raó. Pere. Què? No has de fer res perquè la Maria es quedi, entesos? Sí. Entesos? Ja t'he sentit, eh? Jura-m'ho. No t'he dit que sí? Digues, juro que no diré res a la Maria perquè es quedi. Juro que no diré res a la Maria perquè es quedi. Té els dits creuats. Descreu-els. Té, les cames també. Ara, amb tot descreuat, torno a fer el jurament. Juro que no diré res a la Maria per convèncer-la de que no marxi. Agafeu el cable i les copes. Ja ho sabia, que us faria molta il·lusió que me n'anés d'una vegada i us deixés tranquils. Au, va, Maria. Jo me n'he d'anar cap a l'institut. Vés, me me'n vaig, que he de buscar feina. Per què no parles amb la Maria i li dius que no se'n vagi, que tu vols que es quedi? No puc. Et fa vergonya. No, la mare m'ho ha fet jurar. No has creuat els dits? No m'han deixat. El Joan, que és una coseta, com que té ràbia perquè la Cristina l'ha deixat, doncs... Què ha jurat, exactament? Això, que no diria res a la Maria per convèncer-la que es quedés. Això ha jurat? Sí. Cap problema. Pots fer el que vulguis, menys dir-li a la Maria que no se'n vagi. Sí, però què faig? Vaig a parlar amb el burroquet de l'Ernest? No. Faig veure que estic malalt i que m'ha de cuidar? No. Que m'ha agafat una infecció i l'he encomanat? No, no. Ha de ser una cosa que... A les pel·lis, la gent fa moltes ximpleries per amor. Per amor, la Maria es quedaria. Amor per qui? S'hauria d'enamorar i hauries de buscar un nòvio abans de que se'n vagi. Mare, el David té nòvia? No, que jo sàpiga no. Per què? Bona nit. Hola. Hola. Puc passar? La mare no hi és, eh? No, ja ho sé, és a casa ajudant la Maria, que aquesta tarda se'n va, potser. Ah, bé, jo me'n vaig, eh? Ah. Ja ens veurem, Xavier. Adéu. Adéu. És la teva nòvia? La meva nòvia? No, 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 és la... Què vols? Parlar amb tu. No tens gol, avui? Vaig a l'institut i avui és el patró i fem festa i... Seiem? Tu diràs. David? Darrerament no et veig gaire bé. Ah, no? La mare també ho diu. Què diu? Això, que fas mala cara i que et fa falta una nòvia. Això diu. I que t'agrada l'Olga. A mi? David, però és que l'Olga no fa per tu. Ah, no? No, tu necessites una persona més madura, més... Com qui? La Maria fa molt per tu, David. La vostra Maria? Si tu li confesses que és l'amor de la teva vida, segur que no se'n va a Nova Zelanda. Ja, Pere, però és que no és l'amor de la meva vida. Perquè no te n'has adonat. Mira, avui li demanes per sortir. A dinar, com per acomiadar-te i potser estan junts... A més, tu t'assembles molt al Harrison Ford. I ell, al Harrison Ford, és que li encanta. Ja, però és que això no ho puc fer, Pere, perquè la Maria i jo... Què passa? Que no vols que se'n vagi? No, a veure, jo l'únic que vull és que... El Jesús tampoc té nòvia, oi? Adéu. Adéu. Hola, sóc la mare del Pere Figueres. Posa'm el dinaré, sisplau. Sí, sí. Hola, sóc la mare... Sí, sí, he parlat ara amb tu. Què ha passat amb el Pere? Esclar que ha anat a escola. És que s'ha mort el director i fem festa. Mai no vaig tenir tanta sort, jo. Què et poso? No, res, és igual. Escolta, tu estàs una mica sol, no? Home, aquesta hora sempre és una mica fluixa, però... No, no, sol a la vida. Què vols dir? Tothom ho diu, l'Olga i tothom. Ah, l'Olga diu això? Sí, que et fa falta una nòvia. Ah, sí? Sí, i que li sap greu. Ah, sí. Sí, i com que sap que t'agrada i tot, doncs...
però a ella li agrada més el David. Això, dir l'Olga? No, jo que... sí, que... i que potser et convindria més una dona com la Maria. Jo havia pensat que... Espera. La Maria se'n va a Nova Zelanda i tu et sap greu. I la Laura us ha prohibit que feu pressió. I tu vols que la pressió la faci jo. Que la convidi a sopar i que miri a veure si salta l'espurna de la mola, eh, que sí? Esteu fets l'un per l'altre i... encara no ho sabeu. I a més, tu t'assembles una mica el Harrison Ford. Sí, però si fa 10 anys que no convido una dona a sopar, no. Segur que la Maria... no? No. Bob, què li passa al teu germà? A mi no em passa res. Pere, ajuda'm a baixar les maletes, que el teu germà és tan burro que... No. Però què us passa avui en aquesta casa? Ja me'n vaig. Però encara no sóc fora. No. Xxxt, si jo... calla. Ets aquí? Escolta, Pere. Mare, ja la... Maria. Ei, com va, Maria? Els teus fills, que no sé què els ha agafat, que no volen ajudar-me a baixar les maletes. Ajuda'm tu, Laura. Un moment. Ah, tu també? Molt bé. No patiu. Ja me'n vaig. On eres? A l'insti? No, a l'institut no hi eres, que m'han trucat. Li estava buscant un nòvio. I qui? A la Maria. I tu què fas, no? Que no! Pere, si mai em tornes a fer això... I per què li buscaves un nòvio? Ves a obrir. Home! Perquè no sé on és. Ja hi veig jo. Hola. Hola. Què, la Maria? Sí. Sóc aquí. Em pots ajudar, que aquí em feu boicot? Sí, que farà. Se n'anirà emprenyada. No pot ser, eh? No, esclar que no pot ser, però és que vosaltres també. Ara segur que se'n va, no? Sí. Doncs anem i diem-li que no ens agrada que se'n vagi. La mare em va fer jurar que no li diria res. No, ara el jurament ja no val. No? I segur que vas creuar algun dit o alguna cosa. Potser aconsegueixo que es quedi. Espera! Què passa, ara? Ja te'n vas, segur. Clar. Ho jures? No voleu que no me'n vagi? És que ens fa molta pena que te'n vagis. Què? Em sap molt greu, Maria. És una merda que te'n vagis. Vols invertir? Hem de fer una foto, eh? Hem de fer una foto! Hauríem d'anar tirant-ne. Sí. Per què no la fas tu, que és una mica culpa teva? Va. Vine, Olga. Jo no he plorat, entesos? No he plorat. I si tinc els ulls una mica vermells és perquè m'ha entrat una d'aquelles coses de les palmeres de l'aeroport.